Bueno, setmana vam jugar dijous, hem tingut pues, aquests 2 dies per preparar el partit del Joventut, una situació que no serà gaire normal, però arribem bé amb la única baixa d'en Justin i bueno, amb la consciència de que ens trobem davant d'un rival que va jugar ahir, que va perdre el seu primer partit ahir com a local i que això també els donarà un plus encara de necessitat, entre cometes, de guanyar i davant d'un equip que està jugant un molt bon bàsquet i que la pretemporada ha fet un molt bon bàsquet i que té jugadors importants, no? Però juguem al Congost, venim de no guanyar el nostre primer partit i tenim que donar-li una alegria a la nostra afició i demà és un partit que hem d'estar agressius, que hem d'estar sòlids i que hem de lluitar-ho fins a l'última jugada si fa falta per intentar guanyar-lo. Ells tenen... La penya aquest any és un equip amb talent, és un equip que té els jugadors de la casa que això els compacta i genera molta química i són jugadors de qualitat i que tots tenen rols definits, però després tenen molts jugadors de talent i jugadors que segurament demà seran més perillosos perquè venen jugadors referents per ells amb el seu joc ofensiu, venen de no fer un bon partit contra l'Andorra. La Provídola, Dawson o el mateix Todorovic no van estar amb els seus números habituals i això pues, jo crec que demà encara els fa més perillosos, no? Però aquests 3 jugadors com Mathayas segurament són jugadors referents amb la seva ofensiva, però sense oblidar pues, a Ventura, sense mirar com a Connor, sense oblidar bueno, molts jugadors que et poden sorprendre. És un equip ben fet, amb moltes alternatives i que juguen un bon bàsquet i que segur que no ens ho posaran gens fàcil. No, espero i estic convençut que el públic estarà fantàstic, igual que l'altre dia contra el Barça. Segur que hi haurà una gran entrada amb aquesta iniciativa del club de repartir pues, aquestes 4.000 samarretes. També segur que l'aspecte del nou concurs serà fantàstic i el que espero és que nosaltres donem un bon nivell de joc i aconseguim una victòria i la nostra gent se'n vagi contenta al dinar del diumenge.